L'economista i advocat José María Gay de Liébana ha estat aquesta tarda a Tàrrega convidat per la Cambra de Comerç per pronunciar una conferència al Teatre Ateneu sota el títol 2014, Cruïlla econòmica, on estem, com estem i on anem, davant d'unes 200 persones. Gay de Liébana ha posat les Terres de Lleida com a exemple de territori on la crisi no ha causat tant impacte pel fet de disposar del sector agroalimentari com un dels màxims exponents econòmics. Perquè té un tema que és el tema agroalimentari, que és un tema importantíssim, que és un tema que aquí li hem donat l'esquena totalment i és un sector de creixement. I a més és un sector on Espanya, en aquest cas, té un posicionament dins d'Europa que jo crec que és important perquè avui la qualitat de la fruita, de la verdura, dels productes del camp d'Espanya està molt considerada a nivell d'Europa i a nivell del món. I nosaltres el que hem fet ha sigut donar-li l'esquena. Per tant, vol dir que aquí les polítiques són dolentes. Segons Gay de Liébana, a partir de l'estiu d'aquest 2014 es notaran els primers símptomes de recuperació econòmica, que en el cas d'Espanya consistiran que deixarem de caure. Per l'economista, les dades de l'atur de 6 milions de persones confirmen que encara s'està en una situació molt delicada. Jo crec que nosaltres estem tocant fons dintre d'aquest primer semestre del 2014, crec que tocarem fons, perquè vull dir, des del punt de vista de destrucció empresarial encara queden serrells, lamentablement, però vull dir que no seran de l'amplitud, de la intensitat del que hem tingut fins ara, i jo crec que aleshores el que seria l'estiu començarem una mica a frenar aquesta caiguda i a partir d'aquell moment ja començarem una miqueta a veure una miqueta que entra una miqueta de llum.